La campanya Game Over neix l'any 2008 per iniciativa de l'Institut Guttmann i el Servei Català de Trànsit. Es tracta d'una campanya de sensibilització dirigida a joves d'entre 14 i 18 anys. Diferents monitors afectats d'una lesió medular realitzen sessions informatives als centres de secundària que ho sol·liciten. Els monitors són preferiblement gent jove, afectats d'una lesió medular i amb bona actitud per la docència i la comunicació. I ara us he explicat dos tipus de lesions que es poden contraure en cas de patir accidents de trànsit i us he insistit molt, que m'interessa molt que sigueu vosaltres els que decidiu si voleu córrer aquests riscos absolutament innecessaris o no voleu córrer-los. Per què? Perquè si els correu també vull que sapigueu que podeu arribar a contraure algun tipus de lesions. Lesions que actualment no tenen curació. La campanya aquesta, que es diu, com dic, Game Over, es fa en col·laboració amb el Servei Català del Trànsit i en aquest cas aquí també, evidentment, amb la policia local d'aquí de Sant Cugat. A les sessions s'explica de manera clara i comprensible el perquè de molts accidents i les seves conseqüències irreversibles. Si vas a una escola, per exemple, que no hi haguessin ascensors o no hi haguessin ramperes per pujar... Clar, aquesta és una altra. Aquí podríeu venir, tots aquí? Si yo me quedara sentada, sentiría que la gente, porque hay gente que realmente te rechaza por estar sentado en silla de ruedas. És molt difícil, és molt dur, molt. O sigui, no et diré, no, sí, realment és molt dur, plores molt, ho passes molt malament, i hi ha gent que bueno, ho accepta i ho assimila ràpidament, i hi ha gent que es triga tota la vida intentant assimilar. L'objectiu és que els joves desenvolupin comportaments responsables, actuïn amb prudència i prenguin les mesures de seguretat necessàries per conduir un vehicle de motor. Els resultats de la campanya Game Over després de 4 anys del seu inici són molt positius. Segons una enquesta realitzada als centres docents on s'han donat les sessions informatives, més d'un 80% dels professors han valorat molt positivament la campanya i un 81% de l'alumnat considera que la campanya Game Over fomenta la prevenció de conductes de risc relacionades amb la conducció de vehicles. La xerrada et fa recapacitar bastant perquè t'explica situacions diferents. Me ha parecido muy interesante porque te das cuenta de cómo es la vida en verdad y que por una tontería te la puedes fastidiar. Saber que per, no tonteria, sinó per algun descuido, doncs pugui passar alguna cosa en qualsevol moment. El tener el trato tan directo de no solo ser unos vídeos, sino tener a una persona que ha pasado por esto que te lo está explicando. Jo penso que si d'aquestes sessions una persona, 2, 3 et fa cas, estem salvant 3 vides i això no té preu.